Fa molt de temps, en un petit poble anomenat el poble de Sant Jordi, hi vivia un drac que es menjava totes les cabres, ovelles, cavalls i verdures que n'hi havia al poble. Al poble ja n'hi quedava res. Un dia, un veí es va queixar per les molèsties que li estaven fent el drac. Seguidament van fer una trobada on estava el rei i els ciutadans. Ho sento molt, però crec que estem d'acord que hem de trobar la solució del tema i deixar-ho per tancar. Ja que en part el nostre sin al nostre poble. I ara què farem? El meu hort està totalment destrossat. A la meva granja ja no hi queden animals. Ja no queda menjar, ara què farem? Hem de fer alguna cosa immediatament. Ei, proposo de fer un sorteig amb els noms del poble i a qui li toqui l'haurem de tragar el drac. Estic d'acord. Jo també estic d'acord, així que ho farem cada dia, però el príncep i la princesa participen. Esclar que sí, tots som iguals. La princesa no va dormir aquella nit perquè havia de donar una solució per salvar el príncep. Va donar moltes voltes i va decidir que havia de fer una reunió amb tots els guerrers del poble. He de salvar el príncep, no se'l poden menjar! Com? M'estàs dient que salvem el príncep, però la gent que s'ha menjat el drac no? D'acord, té raó. Però si no salvem el príncep, immediatament seguirà morint gent. I si anem tots ens fem passar per aquí al drac? No, mira, home. Doncs no és una idea, no creu? És una bogeria, és igual, improvisem. Jo t'ajudaré, serà el millor que hauré fet en la meva vida si segueixo viva. Mireu, està a l'espasa del príncep. Podré jo sola, no puc tenir ninguna ajuda. Aleshores, la princesa i la guerrera van anar per al drac. Van tindre una petita guerra i els dos contrincants els va costar guanyar la batalla. Però finalment, la princesa li va aconseguir trebar l'espasa. De la sang que hi va sortir, va sorgir una rosa bonica i vermella, la qual va agafar i li va donar el príncep.